Hola a tots, soc Miquel Navarro. Primer de tot agrair als responsables del curs la invitació. Avui la xerrada va sobre el bilirubinòmetre transcutani, que és un instrument que en les properes setmanes arribarà a alguns centres d'atenció primària. La xerrada en si no tractarà del maneig de la icterícia, però sí de l'impacte que pot tenir el bilirubinòmetre en el nostre dia a dia a l'hora de prendre decisions clíniques. Primer de tot farem una breu introducció. Després parlarem dels fonaments tècnics del bilirubinòmetre, d'algunes limitacions que té, dels factors de risc per a desenvolupar icterícia en els neonats que veiem a atenció primària, dels mètodes per a valorar la bilirubina i, sobretot, insistirem en quins pacients requeriran determinació sèrica de bilirubina i parlarem dels llindars de fototeràpia. Acabarem amb un breu esquema d'actuació. Pràcticament tots els neonats patiran un augment dels nivells de bilirubina. Això és degut a diferents causes, bàsicament els mecanismes d'adaptació i la immaduresa pròpia del neonat. El 60 al 80% dels neonats presentaran una icterícia clínica que serà visible. És possiblement, segur que és l'única època de la vida que la icterícia es pot considerar normal. De fet, a la literatura hi ha termes com icterícia fisiològica del neonat que fan referència a aquesta situació. Ara bé, els nivells molt elevats de bilirubina poden ser neurotòxics. També, si busquem a la literatura, trobareu paraules com kernicterus que fan referència a aquest problema. D'altra banda, la hiperbilirubinèmia és la causa més freqüent de reingrés hospitalari en el període neonatal. Per aquest motiu, des de fa uns anys es fa un cribatge a través d'un bilirubinòmetre transcutani abans de l'alta hospitalària del neonat. El que passa és que des de fa temps cada vegada se va reduint més l'estada del neonat a l'hospital i els nivells més elevats de bilirubina s'assoleixen entre el quart i el sisè dia de vida. Aquesta situació fa que de vegades ens trobéssim a l'atenció primària o a la consulta de la llevadora neonats amb una icterícia franca i evident. Quins són els fonaments tècnics del bilirubinòmetre? Doncs bé, és un aparell que té un emissor de llum de diferents longituds d'ona i un receptor. La diferència entre l'emissió i la col·lecció o la recuperació de llum se treballa a través d'un algoritme i ens dona una estimació de la bilirubina. Aquest és el fonament tècnic, no entrarem més, no té més interès, simplement remarcar que no estem davant d'una determinació directa de la bilirubina, sinó d'una estimació, d'una aproximació als nivells de bilirubina a través d'un algoritme. Per tant, aquest instrument no s'ha de considerar com un instrument diagnòstic a l'hora de prendre decisions terapèutiques, sinó simplement, avui en dia, és un instrument de cribatge. Quines limitacions té? Les limitacions són les següents. Sobretot fa 20 anys que hi ha hiperbilirubinòmetres. Els primers aparells no eren tan bons, però continua existint el debat sobre si certes coloracions de pell ètniques més fosques poden sobreestimar el nivell de bilirubina. Però el més important és això d'aquí. Per valors de 15, per valors per sota de 15, la correlació és bona,
però per valors per sobre de 15 hi ha una certa tendència a subestimar, vull dir, a donar valors inferiors als reals. Evidentment, no discrimina la bilirrubina conjugada, ni la total, ni directa, ni indirecta. És un paràmetre aproximat i no determina directament el valor de bilirrubina. Una altra limitació és que després de la fototeràpia, sobretot les primeres 24 hores, la correlació tampoc és bona. A primària, quan el nen és donat d'alta, quins nens poden tenir més risc de desenvolupar una icterícia significativa? Bàsicament, a menor edat gestacional, més risc de patir una icterícia significativa. Si revisant la història veiem que la icterícia clínica ja s'ha objectivat les primeres hores de vida, també és un factor de risc. Si a la determinació de cribatge a l'alta hospitalària els valors estan propers al dintell, també és un factor de risc. Evidentment, si hi ha hemòlisis o qualsevol altra condició de malaltia, és un factor de risc. La fototeràpia abans de l'alta també ens indica que aquest nen està en valors elevats i l'haurem de controlar. I després, si hi ha antecedents familiars, pares o germans que requereixen fototeràpia o han patit una icterícia significativa, també haurem de controlar aquest nen, haurem de parar atenció amb la seva icterícia. Malalties metabòliques, dèficits enzimàtics, com el dèficit de glucosa 6-fosfat deshidrogenasa. L'alletament mater exclusiu amb una ingesta subòptima també pot fer elevar les xifres de bilirrubina, l'hematoma, el caput, la síndrome de Down, els macrosomes i el fills de mare diabètica, entre d'altres, són situacions de risc de desenvolupar una icterícia significativa. Quins són els mètodes que tenim actualment per valorar la hiperbilirubinèmia? Doncs bé, de fet, si som estrictes, només aquest, el vol estàndard, la determinació sèrica. Per què? Perquè és l'única que determina realment els valors de bilirubina. El clàssic, el de tota la vida, l'estimació visual, que continua sent vàlida, no la podem obviar. Realment el que estem valorant és la coloració de la pell, no de la bilirrubina, però torno a insistir, és molt útil i l'hem de continuar fent servir. Per què? Perquè la icterícia presenta un increment cefalocaudal, vull dir que a nivells ens ha de preocupar aquella icterícia que es presenta a nivell de les extremitats inferiors, palmes i palmells i turmells. Quan aquestes serien les candidates a fer una determinació amb el bilirubinòmetre. Com funciona el bilirubinòmetre? Bé, és molt senzill, intentarem passar un vídeo. Put the end of the meter on the mid-sternum of the baby, and you're going to press firmly. You're going to do it a total of 3 times, so it averages out the number. And you're going to wait for the light to go on. That time the light did not go on, so I'm going to do it again. Okay. So it's saying error because this is not a real baby, so I'm going to go ahead and do it on myself. Okay, that time the light did not go on, so I'll repeat. And then one more time. Again, it did not go off, so do it again. Okay, and then averaged my 3 scores to 0.3, so that's my Billy level. You're going to take this number. Bé, com ja heu pogut veure, és instantània, és molt fàcil, simplement col·locant el bilirubinòmetre sobre la pell, habitualment es fa sobre el front o sobre l'esternó, s'aconsegueixen els valors. Després, quan ens arribin als centres, ja veureu que s'ha de fer una calibració, hi haurà un codi QR i podreu accedir a un vídeo
on s'explica com funciona el setup de l'aparell. Però torno a insistir, és molt senzill i això quan arribi l'aparell als centres on arribin, que com us deia abans no arribaran a tots, doncs podreu fer el setup de l'aparell. Aquesta poder és la diapositiva més important. Quins pacients requerien determinació de bilirubina sèrica? Perquè realment el que aconseguirem amb l'ús del bilirubinòmetre és reduir d'una manera significativa, del 30 al 50%, el número de determinacions de bilirubina sèrica, s'estalviarem analítiques. Doncs bé, tots aquells neonats que a la consulta tinguin una icterícia significativa valorada visualment i el valor que ens dona el bilirubinòmetre és més elevat de 14, són candidats a fer una determinació de bilirubina a la clàssica sèrica. També aquells que estiguin a menys de 3 unitats de llindar de fototeràpia. Els llindars de fototeràpia són un consens que fan els experts i determinen el nivell de bilirubina a partir del qual s'aconsella fer fototeràpia o algun tipus de tractament. Llavors, si el valor absolut és més elevat de 14 o està a menys de 3 unitats d'intell de fototeràpia, doncs haurem de remetre aquest pacient a fer una analítica sèrica. Per això són útils les gràfiques. Aquestes gràfiques, depenent de l'edat gestacional, que és un factor molt important que condiciona el llindar de fototeràpia, ens dirà si aquest pacient ha de rebre fototeràpia o no. Quan fem servir el bilirubinòmetre, establim el límit a 14. Si el valor és per sobre de 14, hem de remetre el pacient a fer una determinació de bilirubina sèrica. I els primers dies de vida, el límit moltes vegades és inferior i en aquest cas hauríem de valorar, per exemple, a 37 setmanes de vida, si el valor és de 13,5, la diferència és menor de 3 i aquí tocaria determinar una bilirubina sèrica 14 i en aquests primers dies de vida el que hem de valorar és la diferència entre el valor del bilirubinòmetre i el de la curva d'indicació de tractament. 14, llindar menys de 3. I ja per acabar, l'esquema d'actuació, com afecta el bilirubinòmetre a la nostra pràctica diària, a l'hora de prendre decisions. Doncs bé, quan arriba a la consulta de la llevadora o a la consulta del pediatre o l'infermera pediàtrica un neonat, hem de procedir de la mateixa manera d'entrada. Hem d'identificar els factors de risc, fer la història clínica i fer una determinació visual a través de la classificació de Kramer. Si veiem que la icterícia no és significativa, que no afecta a genolls, ni a palmes, ni a palmells, ni a turmells, doncs procedirem, com sempre, observació i seguiment d'aquest nadó. Però, si veiem que afecta aquestes zones corporals, abans fèiem una determinació de bilirubina sèrica i ara el que farem serà una determinació de bilirubina transcutània. Una estimació, millor dit, de bilirubina transcutània. Si els valors que ens dona l'aparell són superiors a 14 o estan a menys de 3 del llindar de tractament, en aquest cas remetrem al pacient per fer una determinació i valorar si cal fer tractament. Si els valors no són majors de 14 o la diferència amb el llindar de fototeràpia és més de 3, doncs passarem simplement a fer observació i seguiment clínic. Per la meva banda ja he acabat. Espero que la xerrada us sigui útil i gràcies per la vostra atenció.